Abans que res volia agrair a la Montserrat Prado i a la Núria Garcia de l'IMPU la confiança que ens van fer per realitzar, per elaborar els estudis previs del catàleg de paisatge urbà i els estudis de paisatge urbà. I després dir que ja sabeu que aquests han sigut uns treballs que hi ha hagut una feina molt exhaustiva i resumir-los en 20 minuts, que és el temps que tenim, la veritat és que és complicat, però que intentarem fer el que puguem i que tingueu en compte que suposo que després això es penja a la web de l'IMPU i per tant es pot entendre l'abast del treball. Nosaltres, la majoria de nosaltres, no sé si a vosaltres també us ha passat el mateix, quan ens parlaven de la Sagrera, al principi quan ens van fer l'encàrrec, per nosaltres la Sagrera ho teníem associat al tren d'alta velocitat i a un espai en relació a la ciutat de Barcelona de nova centralitat. A mesura que hem fet el treball ens hem adonat que evidentment és molt més que tot això, és un barri amb una història, amb un caràcter i una singularitat que el diferencia dels barris del costat. Nosaltres, l'àmbit del barri, que té 1 quilòmetre quadrat, per tant no és massa gran, i té uns límits associats tant a traces naturals com és la Riera d'Horta, que el separa amb el barri de Sant Andreu, o l'antic camí, l'antiga travessera de Dalt, que és el carrer ara de Concepció Arenal, com la traça i barrera tan forta que li fa de límit al sud, que és el pas de les vies del tren, doncs limiten aquest barri dins del districte de Sant Andreu d'una manera amb unes particularitats molt concretes. El barri, evidentment com tots els barris, però jo crec que aquest molt específicament s'ha de fer una aproximació des de les 3 escales, no es pot evitar cap d'elles. És un barri atravessat per unes infraestructures a escala de ciutat de Barcelona molt potents, que són el pas de les vies del tren d'alta velocitat i després de la Meridiana. Després és un barri que té una suma, una complexitat de teixits urbans que li donen aquesta singularitat especial i que el fan molt més complexa del que per la mida semblaria. I després, des de l'escala petita, també s'ha de fer l'aproximació, com comentava la Montserrat, que és la que t'acaba donant, des del punt de vista del ciutadà, en el cas de la Sagrera, aquesta idea de barri de contrastos, on tant et pots trobar el trànsit de la Meridiana com la tranquil·litat dels carrers del barri antic, o el soroll o l'ombra dels carrers pacificats que gràcies als veïns s'ha aconseguit que aquest barri s'hagi anat posant a mida de la gent que hi viu. Això que us comentava, aquesta complexitat de teixits urbans que té el barri, quan vam començar l'estudi ens en vam adonar que la mida d'aquest quilòmetre quadrat expressa la complexitat dels teixits urbans de tota la ciutat de Barcelona. És a dir, dins d'aquests límits que us he explicat trobem els 4 o 5 teixits urbans que trobaríem a la ciutat de Barcelona, com pot ser de l'Eixample, d'un nucli antic, d'edificació alineada vial, de solars industrials. I és una curiositat, però que explica la complexitat d'aquest barri. I ara intentaré anar més ràpid perquè ja no em veuen quedar. Llavors, també una mica en relació a el que explicava la Montserrat, hem dividit l'estudi en molts capítols, però bàsicament es resumeixen amb el de l'anàlisi, des de l'escala gran a l'escala petita, i des dels antecedents, passant pels elements que configuren el barri, i després la síntesi de valors. I començant, intentaré sintetitzar-ho molt, a nosaltres ens ha interessat molt entendre l'evolució històrica del barri en relació a la ciutat,
per entendre aquesta zona, aquest àmbit concret. I ho hem grafiat en 3 moments, en 3 etapes i 3 paisatges. I aquestes etapes són la del segle XI fins al meitats del segle XIX, que és una època molt, molt llarga, però que passa molt lentament i que bàsicament la podem explicar per la configuració del Pla de Barcelona, que és tot el pla que envolta la ciutat emmurallada i que té aquesta orografia plana banyada per tota l'estructura de rieres i de torrents i la divisió geomorfològica amb 2 plataformes del Pla de Barcelona. Això, més la construcció del rec comtal que travessa tot el pla, és el que configura el tipus de paisatge d'aquesta etapa, que diríem que és un paisatge bàsicament agrícola. Després hi ha aquesta segona etapa, que és la del segle XX, que és la del creixement de la ciutat amb el pla de l'Eixample, que el barri de la Sagrera queda incorporat. El Pla d'Eixample s'extén molt ràpidament i queda incorporat en els estreps del creixement i un altre fet molt important és que la prohibició que hi ha dins de la ciutat emmurallada de construir més fàbriques. Això, més el fet que ja veiem que tot el pla aquest de Barcelona acaba sent com un corredor que és el que utilitza la ciutat, que creix i que necessita ser comunicada, fa que aquestes primeres vies de trens i de carreteres passin pel territori que després és on creixerà, on comença a créixer la Sagrera. I és l'època del paisatge industrial. Aquí s'implanten moltes de les fàbriques que després en la memòria col·lectiva dels ciutadans de Barcelona hi ha productes com de la Hispano-Suïza o d'Inoxcrom o de moltes fàbriques que van haver aquí que jo no ho sabia, però tenen relació directa amb el barri. I després hi ha el segle XX, que la ciutat ja està consolidada, però hi ha 2 grans onades migratòries, hi ha el fet que aquesta indústria comença a desubicar-se, comença a marxar del barri i llavors els nous infrahabitatges, barraquisme i tots els problemes que comporta aquesta arribada migratòria fa que la ciutat busca justament aquests espais al costat de les vies o de solars buits per col·locar-hi tota aquesta nova l'arribada de gent. I aquest moment podríem dir que és el moment de la ciutat que està intentant acabar de configurar-se i que en el barri de la Sagrera té molts problemes, entre altres, és l'època que hi ha la guerra civil, per tant també la Meridiana que tenia les vies de tren s'havien de soterrar Espara, hi ha els refugis antiaeris, hi ha els primers tramvies que intenten comunicar els barris que s'annexen. I avui dia el que podem dir és que el barri, aquesta connexió que fem del barri amb el tren d'alta velocitat, avui dia, tot i que és un barri bàsicament residencial, on l'activitat veïnal ha aconseguit unes grans millores socials, urbanístiques, no deixa d'estar pendent del que havia de ser aquesta reforma urbanística de les més, jo crec, més important des dels Jocs Olímpics. I aquest punt, que és en el que estem, el barri pateix d'aquesta provisionalitat. I resumint una mica aquest tema dels antecedents, el que sí que ens hem adonat és que si entenem una mica que la història és aquesta suma de processos, al barri de la Sagrera podem pensar que és el resultat directe d'aquest suport geomorfològic del Pla de Barcelona que provoca aquest salt topogràfic que és el que fa que quan es decideix construir el rec comtal, que això ja ens ho explicaran millor, suposo, però que es construeix aquest rec comtal, per tant, aquest territori, que va ser un territori bàsicament agrícola, és per on acaben passant les infraestructures ferroviàries i, per tant, és on s'acaba implantant
d'indústria. Per tant, tot és una conseqüència de l'altre. Intento anar molt ràpid. A nivell dels orígens i la forma del barri, m'he intentat investigar a través primer dels plànols de l'època, després dels ortofotoplans, per entendre com ha crescut i com s'ha anat consolidant. Nosaltres tenim com una cartografia molt pròpia d'intentar treure'n la síntesi d'aquests estudis i poder-los formalitzar. En aquest cas, a la Sagrera, com que és un barri que ha travessat per aquestes infraestructures, hem intentat anar entenent com hi ha hagut aquest creixement a través d'aquestes etapes que comentàvem i després a través d'aquesta matriu que ha intentat creuar la informació de les infraestructures amb les èpoques de creixement i ens ha donat una informació molt rica. Després, a nivell d'anàlisi encara, hem estudiat les masies, hem fet fitxes de les masies que existeixen i les que ja han desaparegut, com per exemple la Torre del Fang, que encara hi és, o la Torre Sagrera, que per tant forma part del patrimoni agrícola. L'evolució de la indústria en relació a la forma com s'ha anat relacionant amb el rec comtal, que això també ha sigut un treball molt laboriós, però que ens ha acabat indicant que el rec comtal, tot i que no és una infraestructura ni ferroviària ni una carretera, sinó és una infraestructura hidràulica, sí que acaba comportant una sèrie morfològicament de solars que encara existeixen avui dia, però que entenem que estan i tenen la forma que tenen encara avui perquè passava el rec comtal. Aquí també hem fet les fitxes de les fàbriques, de les que hi havia i de les que ja no hi ha. I per resumir-ho, vam intentar cartografiar tota l'evolució de l'ocupació de totes aquestes parcel·les, que comencen sent moltes d'elles solars on hi havia, o terrenys on hi havia les farineres, després passen a ser bòbiles, van canviant el seu ús i fins avui dia moltes d'elles ja són edificació o parcs. I no cal oblidar l'impuls veïnal del barri i tot el que les associacions i equipaments han aconseguit molt específicament en aquest barri de millores urbanístiques i socials. I ara ja, com els elements que configuren la Sagrera, nosaltres tenim 6, que serien la topografia, que tot i que és un barri que la topografia com a pendent no és important, sí que aquest salt topogràfic, que ho hem intentat aquí explicar amb l'encaix de la nova estació de l'AVE, hi ha aquest canvi de nivell en alguns punts de fins a 10 metres, que té molta rellevància amb els límits del barri i amb la relació amb els altres barris. Després, aquest barri té una topografia artificial, bàsicament, que és la del subsol, que està perforat, que té molts nivells, i específicament en l'àrea d'intercanviador de la Meridiana, que és un node d'activitat, però a més és una topografia artificial molt potent. L'aigua, que per no repetir-me, també la importància del rec comtal com a infraestructura hidràulica i com a eix que relaciona tot el territori, des de Barcelona fins al nord-est, els elements que s'associen en el pas d'aquest rec i de les rieres, els que queden, que són poquíssims, hi ha el Pilar de l'Aigua, hi ha algunes masies, la Font del Gaig, que ha estat desmuntada però que representa que s'ha de tornar a posar, però alguns elements que encara hi ha, el verd, que entenem que quan s'acabi fent aquest parc lineal de l'estació del tren d'alta velocitat, sí que ja la Sagrera formarà part d'aquests corredors verds d'escala de ciutat, les espècies de verds, d'arbres que hi ha en el barri i la xarxa d'espai públic que l'hem dividit entre el que són els parcs i jardins, que ja estan construïts,
i aquest, el parc lineal, que en un futur se suposa que hi haurà i acabarà de connectar-ho tot. Hem fet també les fitxes d'aquests parcs. El traçat, en aquest punt, per nosaltres és important perquè aquests eixos que estructuren el territori, que dins d'aquest quilòmetre quadrat passen 4 eixos molt importants de diferents característiques, és on veiem que els eixos que són carreteres o en diferents èpoques, o la carretera de Ribes, que és ara el carrer Gran de la Sagrera, o el que és la Meridiana, creen al seu voltant, defineixen ciutat, hi ha façana, hi ha edificació. En canvi, el rec Comtal, que és una infraestructura però és hidràulica, sí que ha originat aquestes parcel·les que després que havien estat ocupades en el seu moment per fàbriques o per masies i que avui dia l'ús que hi ha no té res a veure, o, per exemple, les línies de ferrocarril que ja es veu que sí que estructuren tot el territori, però a escala petita no generen res al seu costat. L'únic que en l'origen, amb la decisió de posar-hi o no aquí a l'estació de mercaderies, doncs aquest àmbit va ser més important que altres àmbits que no tenien aquestes estacions i, per tant, la indústria per això també es va col·locar aquí. Llavors, la jerarquia de carrers des de la mida i la toponímia. Aquí la jerarquia dels carrers des dels materials que els configuren, des dels paviments i des dels elements que els tanquen o que els donen forma, els materials, els colors, les ombres, l'estudi de les cruïlles per explicar també la mida del vial i en negatiu la mida del teixit urbà, que també ho categoritzem amb aquests 4 tipus de creixement que sempre els hem dit a l'inici, que sempre són els mateixos però que els podem entendre des del buit o des del ple. Aquests carrers que travessen el barri, que van de nord a sud, que tenen unes continuïtats que queden totalment frenades quan arriben en el pas de la via dels trens. Només hi ha, de fet, 2 ponts que ho travessen. I, en canvi, la continuïtat d'aquests carrers, no de tots, però de la Meridiana i del carrer Gran de la Sagrera, que van paral·lels i que, per tant, són punts de connexió amb els altres barris. L'accessibilitat de metro, d'autobús, que sembla que sí que està repartida d'una manera homogènia, menys ja es veu el punt on una vegada més l'estació del tren fa de barrera i hi ha la connexió amb Sant Martí, que no ho he dit, però de fet la Sagrera neix perquè és la Sagrera de la parròquia de Sant Martí, doncs la connexió és mínima. I des del teixit i el buit, tant del buit com l'edificat, aquest barri té també aquests contrastos de mida entre el que està construït i el que està buit. I en aquest cas, no només el buit públic, sinó el buit privat, ens mostra molt bé com que quasi el 70% del barri no està construït, degut a que hi ha aquesta provisionalitat de les obres, però de moment el barri és així. I aquí hem intentat qualificar aquests espais buits associats en aquestes obres de l'AVE, del tren d'alta velocitat, que sí que han creat una zona que és una mica la zona de ningú i estan ocupats per pàrquings provisionals per molta temporalitat dels usos, que això crea també una relació molt específica amb aquesta zona. L'espai públic, només notar que, per exemple, a part que hi ha els parcs, la xarxa de parcs, hi ha aquest espai públic, el que és de color taronja, que és molt específic d'aquesta zona, que són ampliacions de ceres, no són places, no estan qualificats de places ni de rambles, però són ampliacions de ceres que funcionen com a espai públic i funcionen bé. I després, per remarcar el tema del teixit urbà i de les seves formes, des de la densitat, hem volgut cartografiar cada un d'aquests models urbans diferents a través de la relació que tenen, o per exemple l'Eixample amb les cantonades o els edificis
de gran alçada amb l'ombra que projecten, o l'espai, el nucli antic, la relació que tenen les parcel·les amb els carrers o la diversitat d'indústria, amb alçada, per remarcar una mica aquest tema, i en relació als carrers, la parcel·lació, com s'estructura al voltant d'aquests eixos. I en aquesta transformació urbanística que ha anat patint el barri al llarg dels anys és on doncs apareixen les mitgeres, i apareixen les mitgeres, que és un element distorsionador, i aquest mur que tanca vaig molt ràpid, ara ho passo i ja està. La relació de lo construït amb els límits, reforçant una mica sempre les mateixes idees, el parcel·lari, la forma i el gra que conviuen al barri, aquí també està com categoritzat, que es veu des de la parcel·la més petita, aquestes parcel·les tan grans de les obres, l'antiguitat de l'edificació, la qualificació del sòl, els eixos comercials, que són les plantes baixes amb els seus usos, i remarquen la Meridiana, la Sagrera i Felip II, i el carrer Garcilaso, els equipaments, que estan repartits de manera molt homogènia, el patrimoni arquitectònic, que n'hi ha bastant poquet de protegit, entre ells la plaça Massàs, que és una meravella, i altres edificis que estaria bé protegir-los, i els semàfors, que són tots aquests punts que hem anat parlant, que serien les fragilitats del barri. I en quant a la pell o l'atmosfera urbana, tant la textura, el material, les formes, les repeticions de l'envolvent, de la secció, els elements que conté, entre ells d'aquest mur de tancament de les obres que té una presència molt, molt forta, perquè no només físicament, sinó, per exemple, totes les visuals dels carrers que van a petar allà queden troncades per aquest mur. I ara us passo a altres maneres de percebre el barri des de l'interior, des de l'exterior, des de la pròpia Meridiana, des dels ponts. I ja per acabar, amb tota aquesta anàlisi, síntesi de valors, de fragilitats, de potencials, podem trobar aquests generadors d'identitat. En aquest cas és els activadors de memòria, amb tot el tema del patrimoni. Això és per mi? No. El verd, amb aquests eixos verds, eixos cívics, amb els condensadors d'activitat, allà on hi ha reunions dels ciutadans, i després els conductors de moviment, que també ens expliquen molt bé quins són els carrers que funcionen millor que altres, i els transmissors de bellesa. I ja per acabar del tot, com amb tota aquesta informació, hem tret 8 objectius de qualitat paisatgística, que us els llegeixo perquè ja no me'n recordo, però cadascun d'ells té uns objectius i unes propostes, però ja això un altre dia en parlarem, que seria la qualificació de l'espai urbà. Proposàvem de qualificar específicament la plaça d'encontre entre el carrer Garcilaso i el carrer Gran de la Sagrera, que és un punt on es concentren el Pilar d'Aigua, el Rec Comtal, l'antiga traça del Rec Comtal, on ha d'anar la Font del Gaig, el posar en valor el patrimoni i sobretot el tema del patrimoni industrial, els eixos cívics i en aquest cas intentar incorporar en el barri el mur, que és un element absolutament temporal i provisional però que ha quedat ja com un element incorporat i alguna acció s'ha de fer amb el mur i després amb el tema de tots aquests solars que hi ha al voltant de les obres. I ja està.